Un home de 51 anys s'ha mort avui cap vespre quan anava d'excursió amb la família per la zona d'Escaló, Artà. A Belem, molt a prop d'on ha ocorregut aquest accident, es troba la nostra companya Neus Albertí. Bon vespre, Neus, conta'ns. Bon vespre, com dèiem, un home mallorquí de 51 anys ha mort després de precipitar-se d'una alçada de 8 metres en aquest camí que condueix a la cala en Escaló, una platja de la zona del nord d'Artà. Segons els bombers, anava d'excursió amb la seva dona i una filla quan ha patinat. Eren les 4 de l'hora baixa quan el 061 ha rebut l'avís que un home havia caigut a les roques al davall d'un penya-segat. Nosaltres estem ara mateix a 15 minuts a peu d'aquí on ha tingut lloc aquest succés, on s'inicia el camí que va cap en aquesta cala, molt a prop del poble de Betlem. És un camí que, segons els bombers, està deteriorat i té pedra de marès que és més bona de rompre's. Fins fa poc han estat aquí treballant els efectius d'emergència. S'han desplaçat la Guàrdia Civil, la policia local d'Artà, el metge del PAC, dues ambulàncies i salvament marítim. Però quan han arribat ja no han pogut fer res per salvar-li la vida.